Bon dia a tots. Avui jo, Alejandro Ferrer, i la meva companyera Clara Moncho anem a presentar-vos els següents signes de puntuació: el parèntesis, els claudators, el guió i les cometes. Els parèntesis s'utilitzen per a intercalar en una oració exemples, anys i demés, com per exemple Jaume I, 1208-1276, dins d'un parèntesis. I també s'utilitzen per indicar les acotacions d'un text teatral, com per exemple Marçal, alçant les mans, que anirà també dins. El guió és més llarg que el guionet i s'utilitza en els següents casos: per introduir en un diàleg les paraules de cada un dels personatges i distingir-los. Per exemple, em pots dir l'hora? I un guionet marcant el que va dir el protagonista. Per indicar comentaris, incisos o explicacions. Després tenim com a signe d'una resta. I, per finalitzar, podem posar-ho davant d'un nombre per assenyalar que és negatiu. Els claudators s'utilitzen per afegir una informació o aclariment en un text que es cita, com per exemple, ell va dir, no és possible que, i dins dels claudators, els imputats en la causa. També s'utilitza per concretar informació que està escrita dins d'un parèntesis. S'utilitzen per a tancar els punts suspensius que indiquin que s'ha ocultat un fragment d'un text. I s'utilitzen també per incloure la fonètica d'una paraula. Les cometes. Principalment tenim tres tipus: les baixes o romàniques, les altes o angleses o simples. Es fan servir en aquests casos explicar el significat d'una paraula. Després, podem també utilitzar-ho per marcar una ironia o una doble intenció. A més, podem indicar-ho també els estrangerismes i els barbarismes. Podem reproduir de manera exacta una citació d'alguna persona. I per finalitzar, també amb l'intenció de citar un títol d'un article, poema, una col·lecció de llibres, excepte el nom d'una pel·lícula, que sempre s'indica en cursiva. Esperem que aquest tutorial vos hagi agradat.